El govern espanyol preveu 3 fases de vacunació i 18 grups de població que marcaran la prioritat a l'hora d'anar posant la vacuna del coronavirus. Les dosis s'administraran a partir de finals de gener. Els primers que rebran la vacuna són usuaris i treballadors sanitaris de residències de gent gran i discapacitats. Després serà la resta del personal sanitari i les persones que tenen més dependència. Aquesta primera fase de vacunació serà fins a finals de març i es preveu cobrir a més de 2 milions de persones. La segona fase anirà d'abril a juny i la tercera de juliol fins a finals d'any. En els pròxims dies es donarà a conèixer la prioritat de la resta de grups de població. La priorització de los grupos a vacunar en cada una de las etapas se ha realizado una evaluación de 18 grupos poblacionales en función de 4 criterios de riesgo: el riesgo de morbilidad grave y mortalidad, en primer lugar, el riesgo de exposición a la enfermedad, en segundo lugar, el riesgo de impacto socioeconómico del grup en qüestió i el risc de transmissió de la malaltia. La vacuna del coronavirus serà gratuïta i no serà obligatòria posar-se-la. Per distribuir-la es faran servir els 13.000 punts de vacunació que ja hi ha al sistema de salut pública. En el cas de Catalunya seran els centres d'atenció primària. El funcionament serà el mateix que una de les vacunes que ja es distribueixen a través de la xarxa de salut pública. Totes les vacunes que finalment s'emplaran per immunitzar frente al Covid-19 dispondran de los mismos niveles de seguridad que cualquiera de las que s'emplen habitualment en nuestro país. L'Estat espanyol adquirirà en total 140 milions de dosis que podran cobrir a 80 milions de persones. En coordinació amb la Unió Europea ja s'han tancat contractes amb 6 farmacèutiques, de les quals 3 ja tenen la vacuna molt desenvolupada. La vacuna del coronavirus serà la 15a que passarà a formar part del calendari de vacunació del sistema de salut.